Recordo molt, en el seu moment, buscar directores, i era un moment que no hi havia tanta presència, i buscar-les i poder-les comptar amb els dits d'una mà, i segurament és perquè les altres hi eren i no les podia trobar enlloc. No és que no hi fossin, vull dir que a l'estar potser més en els marges no hi tenies accés, i em sembla importantíssim que tu puguis... Vull dir, l'empenta que dona el Premi de la Carla a Berlín de cara a les noves generacions, una pel·lícula en català, vull dir que de sobte somies més gran, no? Si tens aquests referents visibles, vull dir que em sembla importantíssim. M'hauries hagut de dir que pujaves. És que ha sigut molt improvisat. La teva mare, quan es mori, es voldrà enterrar amb el teu pare, no? Però és que aquí no hi cabem. Sí que és cert que les ganes de descobrir nou talent més o menys sempre han existit. De fet, segueix sent difícil afiançar una carrera, o sigui, fer una segona i una tercera pel·lícula és molt complicat. És veritat que ara hi ha productores i espectadors que estan molt atents i receptius a que justament a trobar projectes dirigits o escrits per dones, i això és un canvi de paradigma brutal que no és només en el nostre sector, és social i és una cosa que en els últims 5 anys ha explotat d'una manera molt bèstia. Quines altres diferències trobo? Penso que en això ha estat molt important que les escoles produeixin, i que això des de la Pompeu, no només des de l'ESCAC, des de la Pompeu, des d'altres llocs hagin entrat aquestes noves veus, i també respecte al català com a llengua de ficció i defensar-la amb orgull, i que de cara també a l'espectador nosaltres estrenarem només còpia en versió original subtitulada a tot Espanya. Em sembla increïble. Vull dir, nosaltres Bloc no la vam rodar en català per la por que això limités el seu viatge, no? En sales comercials. I ara estem en un altre extrem. Pensant en el Festival de Màlaga, per exemple, recordo quan va estrenar la Mar Coll 3 dies amb la família, hi va haver gent que va marxar de la sala perquè era en català, i es van sentir protestes de jo no vull veure una pel·li en català, i després és un festival que cada any premia una pel·lícula, no només la selecciona sinó que la premia, i no hi ha, vull dir, i els espectadors ho reben entusiasmats, no? I això és molt xulo, i ha passat no només amb el català, ha passat amb l'euskera i amb el gallec, que de sobte són també llengües que poden tenir una ficció, i bueno, és molt xulo això. Molts pocs directors roden el ritme que desitjarien. Això és una cosa que compartim, i de fet sempre em pregunto si hagués rodat la mateixa pel·lícula, perquè després de Bloc va ser molt difícil aixecar les distàncies, molt complicat. Va ser complicat que una productora apostés pel projecte. Un cop va entrar la Marta Ramírez, és veritat que vam trigar 3 anys i mig, però el previ van ser 7 anys llarguíssims, que ens vam trobar amb una crisi econòmica brutal, ens vam trobar també amb les celebracions del 1714, ens vam trobar que la gent no volia rodar drames. Clar, jo no sé quina pel·lícula hagués fet si l'hagués rodat el 2013. Vull dir que no saps si és bo o dolent, però va ser així, i jo mentrestant vaig estar treballant fent publicitat, que és el que feia. Què volia bé? Res, recordar-me que he de baixar a buscar els resultats de l'última revisió, una altra vegada. Ah, i quin dia te'ls donen? Aquest dimarts. Molt bé. Espero que hi vagis. Ja ho sé, Agustí, no tinc cap intenció de no anar-hi, val? Val. Val, doncs a veure si pareu ja de donar pel cul, joder. M'ho he preguntat últimament, això, com serien les pel·lis si les hagués rodat quan realment n'estava bojament enamorada. Perquè amb les distàncies vaig haver de tornar... O sigui, jo estava molt lluny dels personatges quan vaig començar la preproducció. I els havia escrit des de la necessitat vital d'escriure'ls, perquè els reconeixia i m'eren molt propers. I bueno, em vaig tornar... Va ser com renamorar-te d'una parella, fer una mica de teràpia i tornar a trobar els vincles. Sí. Tampoc us podeu creure que una primera relació de parella dura per sempre, no? Tontos no som. No,
tenen en comú que les he fet jo i crec que hi ha un batec, sí, una mirada que és la meva i que desprèn aquesta cosa potser melancòlica o que realment m'interessa en aquests moments de canvi vital i penso que són etapes en què tot s'intensifica i en què les persones actuem com al límit de les nostres reaccions. I em fascina això, no? Com aturar-m'hi i analitzar-ho una mica. Però no puc fer aquesta mirada com més analítica perquè hi he arribat de manera molt natural, no? I és un procés que no és gens racional en el moment que comença. Irene, reina de las mudanzas. ¿Qué pasa, tío? ¿Estás instalado ya o qué? Sí, bueno, más o menos. Estoy muy cansada, pero bien. Bueno, es normal, poquito a poco. Va començar sent una pel·li curada, Els Encantats. O sigui, Els Encantats començava que realment hi havia un canvi de punt de vista i estàvem amb la Gina i fins i tot estàvem amb l'Agustí i va arribar un moment que era... O sigui, aquesta és la pel·li de la Irene. O sigui, no? No, és ella i no tinguem por a fer aquesta aposta i ja està amb ella. Perquè la resta de coses no... Justament, algo que trobo que m'agrada molt dels secundaris de la pel·lícula és que aporten molt al personatge principal i ens ajuden a explicar molt el seu procés intern. Si saltàvem de punt de vista, tot això desapareixia i perdia molta força. Tenia molt clar que no volia fer una pel·li com Les distàncies perquè ja l'havia fet. Hi havia alguna cosa a nivell narratiu que era com... no és això. I hi ha coses que he fet per primera vegada. He fet per primera vegada donar-li un paper, o sigui, incorporar el paisatge dins de la trama i per primera vegada he fet una banda sonora i eren coses que fa anys em semblaven com artifici, no? I ho he hagut d'incorporar perquè realment quan vam començar a conceptualitzar visualment la pel·lícula la necessitat d'una música i la necessitat de treballar la posada en escena d'una altra manera és que ho vam veure, vull dir, era molt clar que havia de ser així. Amb el Pau Castejón, que és el director de foto, vam anar intercanviant referents i a mi m'amoïnava molt que l'espectador pogués jutjar la Irene perquè hi va haver gent que al llegir el guió em deia que el conflicte era intern, era un conflicte intern i que era un conflicte molt fràgil per sostenir una història i per tant volia explicar-la des de la subjectivitat de com ella està vivint el temps i l'espai i construir amb la càmera i la durada dels planos justament aquest punt de vista i que tu com a espectador no tens temps de jutjar-la perquè jo et faig entrar en com ella viu tot això. I en aquest sentit crec que tot el que he fet abans de rodar la pel·lícula m'ha servit molt perquè en la ficció de televisió he hagut de posar-me al servei d'històries diferents, no? I he rodat un thriller, he rodat Élite, llavors he hagut de fer coses molt diferents o molt allunyades a mi que m'han servit molt i sí que notava que en aquest cas tenia les eines per rodar-ho diferent i va ser molt gustós anar, de sobte, fer panoràmiques, que era un moviment de càmera que mai havia format part de la meva... del que faig i això, i no tenir por d'aturar el temps, perquè és el que li passa, no? És com... Hi ha hagut alguna cosa que s'ha aturat i anem a jugar amb aquesta idea. Un nas? Una boca? M'interessava molt parlar de la ruptura, no des del punt de vista de la parella, que era el que sempre havia vist, i justament la ruptura dolorosa és la que hi ha respecte a la convivència amb la filla, que és una filla que és molt petita i llavors és una resposta molt visceral i de sobte haver d'assumir que viuràs una maternitat molt allunyada del que tu havies projectat en el seu moment i fins a cert punt, tal com ho viu la Irene, és antinatural. Sí que és una dependència, m'agrada perquè després hi ha les altres mares en off, però que també donen una altra perspectiva, justament la de no, és que aquest amor que em tens també m'arribarà a agobiar. O sigui, que tu com a filla hi ha un moment que dius, bueno, mama, prou. Però quan estàs encara amb fills petits, doncs estàs molt neguitosa i molt...
Sí. Clar, és una dependència, és que no ho sé, mai ho he pensat en termes de dependència. Penso que el que li passa a la Irene és que de sobte torna a tenir temps per ella i no sap què fer-ne. Perquè ha estat els últims 4 anys cuidant d'un altre ésser viu i de sobte, no? És el que et diu tothom quan et separes de que bé, tindràs temps per tu, pues aprofita, i tu s'aprofita per què? Saps? Vull dir que tot això ho ha d'anar descobrint i forma part d'aquest procés que quan acaba la pel·lícula ella se n'adona una mica de, bueno, és que ara em toca estar malament un temps i fer un dol i tornar-me a connectar amb moltes coses. Hola, mami. Hola, amor. He caigut en la bici nova. Quina bici nova? Mira, Guillem, vam dir que la bici li regalàvem als dos. És un pla seqüència i l'hem rodat càmera en mà i de fet vam rodar 6 tomes fins que se'n van a la llum i des de la primera toma estava tot l'equip plorant. O sigui, de fet era com, va ser de no parlem amb la Laia entre toma i toma i no ens mirem, o sigui, jo no podia mirar ningú perquè si mirava algú llavors ja era... I van passar coses brutals, com que se'ns van apropar uns cavalls salvatges, o sigui, tot era com... molt bonic. La sort que vam tenir també d'aquests accidents que passen en un rodatge meravellosos és que per pla de rodatge ho havíem de rodar molt al principi i per temes de climatologia va acabar sent una seqüència de l'última setmana. Clar, la Laia ja havia fet un viatge de l'hòstia. És una altra escena. Va ser, cada vegada que la veig, és això que us deia de... és que mira què està fent ara. Passa per tantes coses, és molt bonic. Al final sabia que era aquest, i trobar la cançó no va ser gens fàcil perquè a mi feia molta il·lusió que fos algú de la nova cançó, si volia com una cançó això, doncs dels anys 70, 80, havia de ser algo delicat perquè com entra una música després d'això, no? Deixes un negre però igualment ha de caronar una mica a l'espectador, no? L'ha de... I el que dius tu, dibuixar una mica d'esperança, bueno, i de sobte vaig dir, ostres, vaig escoltar-me-lo de la Guillermina perquè és algú que recordo molt de la meva infància. De fet, inclús recordo com de pensar en el seu moment com quina dona més guapa, com de les primeres dones guapes que recordo i dic, és aquesta tia que flipo. I escoltant la discografia doncs, va aparèixer La Soledat i em sembla que és perfecta. La grieta dels encantats. Los encantados. Sí. Encantados. Exacto, sí, los encantados. ¿Qué había? ¿Es una leyenda? Bueno, son unos seres que viven ahí y salen de noche. Solo eso. Solo salen de noche. Bueno, salen de noche a tender la ropa. Es que son un poco raros, no les gusta a la gente, ¿sabes? Y si te acercas mucho te encantan, te conviertes en uno de ellos y ya no te puedes escapar. Te quedas aquí a vivir para siempre. Wow. ¿Y no te pueden desencantar? No, no pueden. Porque en realidad es un cuento chino para que los niños no se metan en la grieta. Ya, eso parece. Pero es muy chulo. De fet, l'explicació que hem de donar sempre és que el Pic dels Encantats està a la vall del costat, no està a la vall fosca. Quan vam decidir que rodàvem a Antist, amb el Miguel vam dir, va, anem a buscar realment un vincle amb el territori i aleshores en un llibre del Pep Coll, que és un autor de la zona, que són mites i llegendes del Pallars Jussà, vaig trobar la història dels encantats. I era perfecte, perquè de fet són uns éssers que estan com en un limbo, que és el moment que està vivint la Laia. Per això també vam jugar allò d'estendre la roba dins de la trama. I després la mateixa esquerda que vam trobar allà al costat del poble té alguna com de vagina, no? Que és com perfecta, aquesta cosa del vientre materno, de la cova, de reunir-se una mica i no sé, tot quadrava molt amb ella i per això és el títol de la pel·lícula. Bueno, i el tema de la revisió em sembla imprescindible perquè recordo molt en el seu moment buscar directores, i era un moment que no hi havia tanta presència, i buscar-les i poder-les comptar amb els dits d'una mà i segurament és perquè les altres hi eren i no les podia trobar enlloc, no és que no hi fossin, vull dir que a l'estar potser més en els marges no hi tenies accés i em sembla importantíssim que tu puguis... Vull dir, l'empenta que dona el Premi de la Carla Berlín de cara a les noves generacions, una pel·lícula en català, vull dir que de sobte somies més gran, no? Si tens aquests referents
visibles, vull dir que em sembla importantíssim. Quan parlem de referents d'aquests moments en què jo buscava si això era possible, la Isabel Coixet va ser ella, i a sobre rodava cine indi en anglès, que era com, no pot ser més, vull dir... I després sí que, jo què sé, doncs m'encanta l'Andrea Arnold, la Mia Hansen-Løve, la penúltima pel·li, la de la Isla de Berman, també m'agrada moltíssim. Bueno, i nacionals moltes, La Mar, la Mary Cooley també, la Carla Simón, per suposar. La Grieta dels Encantats. Son unos seres que viven ahí. Es que son un poco raros, no les gusta a la gente, ¿sabes? Y si te acercas mucho te encantan, te conviertes en uno de ellos y ya no te puedes escapar.